Hola joves, benvinguts a la reunió de la CAP. Ara mateix començarem la ronda de propostes per millorar el nostre govern. Respecte a les activitats econòmiques. Sí, com ja sabeu, les activitats econòmiques són el conjunt d'activitats que duen a terme els éssers humans per cobrir les diverses necessitats de les persones i de les societats. Poden ser dos tipus. Els béns de consum, que satisfan directament les necessitats dels consumidors, i els béns de producció, que són els materials, les eines, etc. Troc que hauríem de millorar els béns de producció, per així incrementar la producció dels béns de consum i fomentar la comercialització per acostar els béns produïts als consumidors. També poden subvencionar una mica els petits comerços per millorar la seva demanda als majoristes. Aquestes mesures les adoptarem als quatre sectors. No? Et podries explicar una mica millor, Sanai? És clar que sí, Jaume. El sector primari. Aquest sector es dedica a recol·lectar les matèries primeres. El sector secundari es dedica a transformar les matèries primeres en matèries elaborades. Sector terciari. Aquest no fa com el sector primari o secundari. Es dedica a proporcionar un servei a la població o a una altra empresa. D'acord, em molt bé. Respecte a aquest tema, m'apareix molt bé tot. Però hem de tenir en compte com ho farem. Sabeu que hi ha tres sistemes per realitzar el que volem aconseguir? Hi ha el sistema de subsistència. En aquest sistema els ciutadans produeixen el necessari per cobrir les necessitats bàsiques. El sistema capitalista es basa en la llei de l'oferta i la demanda per aconseguir uns preus justs per satisfer les seves necessitats. I el sistema d'economia planificada. Aquest sistema no reconeix la propietat privada dels mitjans de producció. L'Estat controla tots els aspectes de l'economia. Totalment d'acord amb tu, David, perquè hem de solucionar els problemes de la pobresa. Per culpa de la corrupció, molts de països han tingut crisis vàries. Si tots els problemes tenen a veure amb els polítics, ho canviaria la seva forma de govern o els polítics. I el que nosaltres volem és millorar el nostre país i no tenir conflictes bèl·lics a causa de l'economia. Exacte. No volen tenir problemes econòmics com els països de la zona de Síria o Iraq. Moltes d'aquestes guerres estan produïdes a causa d'alguns països volen recursos d'alguna zona en concret i no els hi han donat per les bones, com per exemple el petroli a Iraq. Moltes gràcies per acudir a aquesta reunió, joves. Un plaer.